Bé, bona tarda. Aquesta és una moció ben senzilla, ho diu el títol, creació d'un premi literari en l'àmbit de la narrativa amb l'objectiu de fomentar la lectura i l'escriptura entre els i les santcugatenques. De fet, com es comenta el primer test, a Sant Cugat ja tenim uns quants premis. Aquí n'anomenem... Volíem no deixar-nos cap, però bé, tenim concurs de microrelats de Cugat.cat, Jocs Florals de la Gent Gran i especialment el Premi de Poesia Gabriel Ferrater, que és una mica on nosaltres ens hem referenciat a l'hora de fer aquesta proposta. El Premi Gabriel Ferrater de Poesia és un dels més ben dotats, és un premi referent a nivell de Catalunya i pensàvem que ens faltava, dins d'aquest catàleg de premis de la nostra ciutat, ens faltava un premi de narrativa d'aquesta entitat. Això és el diagnòstic a partir del qual fem la moció i això és el que proposem, bàsicament. Per què proposem fomentar l'escriptura i la lectura? Que entenem que és el que és la conseqüència immediata del fet de crear un nou premi literari de narrativa. Doncs perquè, a part que contribueix al rendiment acadèmic, que ajuda a endreçar el pensament, que estimula la creativitat, a part del simple gaudi que pot proporcionar escriure i llegir, des dels proposants pensem que són elements de transmissió de cultura i coneixement i que qualsevol iniciativa que hagi encaminada a eixamplar el coneixement i a transmetre la cultura és poca. Per tant, aquesta és la proposta, proposàvem un únic acord. Vam tenir una esmena del grup del PDeCAT que hem acceptat perquè el que volíem és que s'aprovés i a més pensàvem que és cert que s'havia de fer des d'un òrgan que ja teníem i res, ara veiem com decidirem el premi, esperem que ho puguem fer aviat, perquè no sé quan és el següent consell, però que ho puguem fer aviat i res, convidar, si es tira endavant això, convidar els santcugatencs que hi participin. Només, bé, pensàvem que seria una iniciativa que seria institucional, no pensava preparar una intervenció, però veig que no i m'agradarà sentir el perquè de no fomentar la narrativa a la ciutat. Bé, sí, no, el ple és una escenificació, ja ho sabem tot, però fa una mica de comèdia, n'hi ha alguns que són experts en aquesta matèria. En tot cas, en primer lloc, vostès de l'ATA han plantejat la dicotomia entre inclusiu i suposo que a l'altra banda hi ha exclusiu, no? Si és inclusiu vol dir que es pugui fer també en castellà, podríem parlar també de moltes altres llengües que es parlen a Sant Cugat i s'escriuen, però bé, és igual. Nosaltres agrairíem que en comptes de fer reivindicacions facin esmenes, perquè nosaltres... Jo quan estava escrivint la moció sabia que evidentment hi hauria aquesta qüestió. De fet, crec que és un debat, si narrativa catalana. Quan va haver-hi la Fira de Frankfurt, ho recorden, que va haver un debat, i penso que és un debat interessant. Jo no el tinc 100% clar. Ara, per què no fan esmenes? Perquè a mi em va sobtar que no hi fossin les esmenes. Crec que podíem arribar a més acords dels que es pensa. En tot cas, no és el mateix jurat el que avalua una obra literària en català que una obra literària en castellà o en una altra llengua, perquè el cosmos referencial, o sigui, el POSI, la literatura catalana, escrita en català, la literatura castellana, tenen una herència diferent, tenen un bagatge diferent. Per tant, el jurat que pot jutjar sobre un premi no és el mateix que jutjarà sobre un altre. En tot cas, vostès poden presentar mocions per fer un premi literari en llengua castellana, nosaltres hi donarem suport, ja els hi dic ara. Sí, sí. És que nosaltres no tenim cap problema, el que passa és que ens estranya que no es facin esmenes, que ara aquí es faci el teatre, al regidor de Trànsfuga no li respondré perquè no representa ningú, però vaja, es poden fer esmenes, d'acord? Aquest premi sí que es proposa que sigui en llengua catalana, i no explicarem el nostre posicionament respecte al foment que des de les institucions pensem que s'ha de fer amb la llengua catalana perquè és abastament conegut. En tot cas, diríem que acceptem o no acceptem les seves esmenes si l'haguéssim presentat. Com que no s'han presentat, no podem ni acceptar-les ni rebutjar-les. Votin el que creguin i endavant amb el premi. Sí, sí, Montalbán, a més, has posat un exemple molt bo. Jo, de fet, li diria, si no hi hagués un altre certamen que es diu Montalbán, li diria Montalbán, és el meu intel·lectual de referència, no m'hi caben els seus llibres a casa, o sigui, per mi és narrativa catalana, entre moltes altres coses, en llengua castellana. També fa narrativa catalana en llengua catalana.